Minut de silenci al Raval de Montserrat de Terrassa per condemnar l'atemptat terrorista al metro de Sant Petersburg. Cap a les dues de la tarda de dilluns, una explosió entre les dues estacions de metro més concorregudes va deixar un balanç d'almenys 11 morts i una cinquantena de ferits. Els que viuen i treballen al Vapor Ros de Terrassa volen un pla especial que marqui les regles del joc i doni garanties als actuals usuaris. S'han constituït en associació per ser un interlocutor vàlid amb les administracions. Els grups de cultura popular volen tenir-hi un espai de difusió i promoció. Mentrestant, s'ha suspès l'atorgament de llicències municipals a l'espera del que es decideixi. A l'octubre, l'Ajuntament espera tenir enllestit un primer document amb totes les propostes. La policia desarticula un grup criminal especialitzat en robatoris amb força a domicilis i locals. La investigació va començar l'octubre de l'any passat, quan els agents van tenir constància d'un robatori amb força perpetrat a Terrassa per tres persones. Els integrants del grup desarticulat eren originaris de Geòrgia. Hi ha 18 detinguts. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. A les 12 del migdia s'ha fet un minut de silenci al Raval de Montserrat, davant mateix de l'Ajuntament de Terrassa, per condemnar l'atemptat terrorista d'aquest dilluns a Rússia, en concret a Sant Petersburg, la segona ciutat de Rússia. Cap a les dues de la tarda d'ahir, una explosió entre les dues estacions de metro més concorregudes va deixar un balanç d'almenys 11 morts i una cinquantena llarga de ferits. La policia russa va desactivar un altre artefacte explosiu a la principal estació de ferrocarril de Sant Petersburg. Quan es va produir l'atemptat, el president rus, Vladimir Putin, era precisament a Sant Petersburg per reunir-se amb el seu homòleg bielorrus. Canviant de tema, què fer amb el vapor ros? Aquest és el debat que ha començat aquesta setmana i que seguirà de ben segur en els propers mesos. Els que hi treballen i hi viuen s'han constituït en associació. De moment, sembla que hi ha una idea damunt la taula, que l'espai, per exemple, és ideal per a les entitats de cultura popular. Unes jornades de participació ciutadana prèvies al treball de l'administració per repensar el futur del vapor ros. Això és el que s'ha fet aquest dilluns de 9 del matí a 2 de la tarda al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Una seixantena de persones ha reflexionat sobre aquesta peça clau del patrimoni industrial enclavada al vell mig de la ciutat. Les idees s'han aportat en dos grups de treball, un d'arquitectes i urbanistes i l'altre de veïns llogaters i entitats. Els que hi viuen i treballen s'han constituït en associació i s'han buscat un advocat i un arquitecte perquè volen ser un interlocutor vàlid amb les administracions. Del seu grup de treball, la principal idea és l'elaboració d'un pla especial que marqui les regles del joc i doni garanties als actuals usuaris. A més, els dos grups han assenyalat que l'espai és ideal per potenciar les sinergies de les entitats de cultura popular. Minyons o la Casa d'Entremesos, per exemple, ja han manifestat el seu desig d'establir-s'hi. Les dues idees han estat ben rebudes pel tinent d'alcalde, Marc Armengol. És un àmbit que permet molts usos i un dels usos que ja contemplàvem era el d'encabir equipaments i en concret entitats de cultura o més concretament de cultura popular. Per tant, no descartem aquesta proposta que fan les entitats, al contrari, l'afegim a totes les derivades, a tots els inputs que tenim sobre la taula per poder gestionar aquest espai. Els tallers també han apuntat, entre moltes altres coses, la necessitat d'estudiar i obrir els usos de l'espai, fer-lo més accessible i permeable i connectar-lo amb el vapor gran i amb la Fontvella. La Generalitat està estudiant si accepta en herència el vapor ros. Té un termini d'un any per decidir-se. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat les converses amb el govern català i Armengol assegura que s'arribarà a un enteniment. El que proposaríem o el que estem treballant és de formar algun tipus de fundació conjuntament amb les diferents administracions, la Generalitat, l'Ajuntament,
amb altres administracions que puguin estar interessades o amb altres entitats, mirar de formar una fundació que ens permeti gestionar aquest patrimoni i gestionar-lo de forma que una mica que assoleixi els interessos de tots plegats. Per cert, que aquest podria ser un dels darrers tallers on hi participa l'arquitecta i experta Itziar González, perquè el seu contracte amb l'Ajuntament de Terrassa finalitza el 30 d'abril. Marxem cap a Sant Cugat del Vallès. El judici de Sòlvia contra el casal de joves La Xesca per l'ocupació d'un immoble a Sant Cugat ha començat aquesta mateixa setmana, aquest dilluns. Com a resposta, el col·lectiu ha convocat una manifestació pels carrers de la ciutat vallesana. La Xesca mantindrà l'ocupació del número 66 de l'Avinguda de Cerdanyola malgrat la celebració d'un judici que ha arrencat aquest dilluns i que no espera guanyar. Amb una manifestació amb una trentena de persones, el col·lectiu ha criticat el procés judicial i el posicionament de l'Ajuntament, així com el paper de la immobiliària de Banc Sabadell, Sòlvia, que gestiona l'immoble amb una enganxada de cartells a la seu que l'entitat bancària té a la plaça d'Octàvia. Malgrat que ens facin un judici, nosaltres continuarem i també per remarcar que no és un projecte d'un grup de persones, sinó que és un espai comú i per tant, que també de manera comunitària, no col·lectiva, defensarem aquest casal. Tot i el judici, des del col·lectiu es manté la voluntat de seguir amb l'ocupació. Hem intentat que es posposés, no s'ha posposat, i llavors ara esperarem que hi hagi la sentència, tot i que, com sabem, la llei està feta per protegir a qui li interessa i, per tant, no esperem guanyar aquest judici. La marxa ha avançat fins a la plaça de la Vila, on s'ha enganxat una pancarta a l'edifici consistorial i on s'ha celebrat una assemblea a peu de carrer. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional han detingut 18 membres d'una organització criminal especialitzada en robatoris a domicilis de Catalunya i que es desplaçava en transport públic. Els integrants del grup desarticulat eren originaris de Geòrgia i havien estat reclutats entre membres d'altres grups criminals que operaven a Espanya. La investigació va començar l'octubre de l'any passat, quan els agents van tenir constància d'un robatori en força perpetrat a Terrassa per 3 persones. El grup tenia membres que observaven prèviament les característiques dels llocs a assaltar amb l'objectiu de posar marcadors en funció del grau de vulnerabilitat. D'entre els detinguts figura un receptador a qui el grup venia una part molt important dels objectes robats. I també us expliquem que els Mossos d'Esquadra van detenir dimecres de la setmana passada 2 homes de 20 i 21 anys de nacionalitat espanyola i veïns de Terrassa. Estan acusats de ser els presumptes autors de 2 delictes de robatori i furt, d'ús de vehicles, resistència, desobediència a agents de l'autoritat i, a més, conducció temerària. Quan van ser localitzats per la policia, els detinguts van saltar d'una furgoneta robada en marxa per evitar la detenció. El vehicle va circular sense conductor fins que va xocar contra un altre vehicle sense causar lesions. El jutge ha decretat llibertat amb càrrec per als 2 homes. El líder socialista català, Miquel Iceta, manté la neutralitat davant dels 3 candidats a dirigir el PSOE. El primer secretari del PSC ha assistit al Consell de la Federació Socialista del Vallès Oest. Considera la via del diàleg entre els governs com a única solució a la situació actual a Catalunya. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, ha visitat aquest dilluns Terrassa per assistir al Consell de la Federació Socialista del Vallès Oest. La visita a la seu que el partit té al carrer de la Rasa s'ha produït en la primera reunió de l'agrupació territorial des que l'alcaldessa de Rubí, Anna Maria Martínez, n'és la primera secretària. En aquest sentit, el líder socialista ha valorat de forma molt positiva la important renovació que han experimentat les executives d'aquests òrgans regionals. Més del 75% de la gent que incorpora les noves executives d'agrupació i de federació són gent nova, el qual vol dir que hi ha una vitalitat, que hi ha unes ganes, i jo espero que també es tradueixi en molta més potència i empenta del partit en un moment en què realment se'ns exigirà molt, perquè hi ha el procés independentista obert, perquè tenim les primàries del PSOE i probablement hem d'afrontar unes eleccions aquest any. Miquel Iceta també s'ha referit al seu posicionament sobre la situació política que travessa Catalunya, considerant la via del diàleg entre els governs com a única solució possible.
no hi ha una sortida unilateral ni il·legal, l'immobilisme i la recentralització del PP tampoc són solucions, ni judicialitzar la política, i per tant nosaltres estem fent un emplaçament a tots dos governs a encarar una via de diàleg, de negociació i de pacte per trobar un millor encaix de Catalunya a la resta d'Espanya. D'altra banda, Iceta ha destacat la feina del PSC a la zona del Vallès Oest, posant d'exemples les polítiques mediambientals de Rubí o el debat sobre la gestió de l'aigua engegat a Terrassa per l'executiu de Jordi Ballart. Els nostres alcaldes són valents, són emprenedors, tenen ganes de donar respostes noves a la gent i això és un esperó pel conjunt del partit. I per tant, jo vinc aquí a demanar ajuda també i a poder-nos emmirallar moltes de les coses que aquí doncs, les nostres alcaldies són capdavanteres. El PSOE celebrarà eleccions primàries d'aquí un mes i mig amb Susana Díaz, Patxi López i Pedro Sánchez com a candidats a ocupar la secretaria general del partit. Malgrat que en el seu dia Miquel Iceta va manifestar molt clarament el seu suport a Pedro Sánchez, en aquesta ocasió el líder dels socialistes catalans prefereix no revelar cap preferència i mantenir el seu vot en secret. Acaba de néixer l'associació Amunt Dona Creant Realitats. Una dotzena de dones de diferents àmbits posen en marxa aquest projecte, l'objectiu del qual és facilitar la inserció laboral de dones en situació vulnerable. Amb l'objectiu de facilitar la inserció laboral de dones en situació vulnerable, neix Amunt Dona Creant Realitats, una associació formada per un equip humà amb gran trajectòria política i social. 12 dones de diferents àmbits professionals engeguen un projecte que lidera la regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, Almudena Almagro. La iniciativa arrenca en clau local, però sense renunciar a expandir-se a altres ciutats. Aquest projecte neix de Terrassa perquè les persones que formem a l'equip som de Terrassa, però tenim ambició d'arribar a tota la província de Barcelona. L'experiència professional d'Almudena Almagro en l'àmbit de l'emprenedoria empresarial, barrejada amb la seva sensibilitat social, van portar-la a desenvolupar un projecte que ha estat presentat aquest dilluns a la seu de l'Associació de Veïns Torrent d'en Pere Parres. La principal funció de la nova entitat consisteix en establir un enllaç entre el mercat laboral i totes aquelles dones que han patit violència masclista o que es troben en exclusió social. Per una banda, tindrem una feina molt directa amb l'administració pública, que el que farem és treballar amb ells transversalment, amb el nostre equip multidisciplinar, i d'una altra banda el que hem de fer és crear una xarxa d'empreses de responsabilitat social que vulguin d'alguna manera participar en el nostre projecte. L'acte ha comptat amb la presència de Maria Dolors Renau, exdiputada al Congrés i al Parlament Europeu. Aprofitant els seus dots de psicòloga, professora i escriptora, Renau ha expressat la seva voluntat d'involucrar-se a l'associació a través de tallers de narrativa que fomenti la integració social i la reafirmació personal. Per tal de donar a conèixer l'entitat, Amunt Dona Creant Realitats fa una crida a tota la ciutadania per fer una fotografia grupal davant del Monument de la Dona el dissabte 6 de maig. Entre els assistents se sortejarà un sopar i la imatge servirà per il·lustrar la pàgina web de l'associació. L'Escola Pau Vila ha acollit aquest dissabte una nova edició dels concursos Fem Mates i Més Mates, una activitat organitzada anualment per la Federació d'Entitats per a l'Ensenyament de les Matemàtiques a Catalunya amb el suport del Departament d'Ensenyament. Més de 300 alumnes de diferents nivells educatius, de quart de primària a segon de batxillerat i de diferents poblacions catalanes hi han participat en aquestes proves. Dels guanyadors, 7 són de Terrassa. Així, el concurs Més Mates de l'equip de 5 alumnes de 5è de primària, que va guanyar, 4 són terrassencs. I el certamen Fem Mates, dels 6 classificats de 6è de primària, 3 són de la nostra ciutat. Aquests 3 alumnes participaran el 13 de maig a la final de Catalunya, que se celebrarà a Cornellà de Llobregat. L'edició número 59 de la Marxa Infantil de Sant Cugat ha tornat a reunir més de 2.000 nens i joves en una competició que enguany afrontava per primera vegada restriccions en la participació. Aquesta marxa infantil és una de les més multitudinàries de Catalunya. Més d'un miler de parelles d'infants, una cinquantena més del previst, ha participat aquest diumenge en la 59a marxa infantil, que per primera vegada s'ha vist limitada a causa de la nova regularització del Consorci del Parc de Collserola d'Activitats Esportives. El Club Muntanyenc Sant Cugat atribueix aquest increment a una qüestió informàtica durant les inscripcions, però espera que de cara al futur la limitació sigui menys restrictiva. Però podria haver sigut bastant més.
E l'altra van tancar-lo i per un problema informàtic de formalitzar l'inscripció, el dia després ja han formalitzat l'inscripció 75 parella més. L'impacte, però l'impacte tampoc l'any passat havia haver cap impacte ambiental amb 200 parella més. La cita s'ha desenvolupat en plena normalitat i els marxaires han caminat més de 10 quilòmetres, que els han permès gaudir de l'entorn del parc de Collserola amb els amics i sense el control dels pares. El Club Muntanyenc, que n'és l'organitzador, celebrarà l'any vinent la 60a edició d'aquesta multitudinària activitat, que tindrà lloc el 8 d'abril de 2018. Moment ja per la informació esportiva. El Sant Cristòbal perdia amb el Sant Ildefons en partit de la Primera Catalana després d'una llarga ratxa de victòries. Tot i així es manté segon a la classificació. L'equip de Can Anglada es va avançar en el marcador, però els de Cornellà van remuntar, posant fi així a la ratxa de 5 victòries consecutives del conjunt d'Oliver Vallabriga. El Sant Ildefons va posar fi a la ratxa de 5 victòries consecutives del Sant Cristòbal. Els parroquials van perdre diumenge per 3-1, però la derrota no hipoteca de moment les seves opcions d'ascens, ja que també va perdre el Balaguer i el líder, el Sant Boià, només va sumar un punt. Els d'Oliver Vallabriga, doncs, continuen segons, ocupant plaça de promoció. El partit es va disputar al municipal de l'Almeda per indisposició del camp del Sant Ildefons. Va ser un encontre molt disputat i en el qual el Sant Cristòbal es va avançar en el marcador en el minut 24. Un clar penal d'Alan sobre Pablo el va convertir Rui Gama en el 0-1. Els del Baix Llobregat, però, van tornar a l'equilibri dos minuts abans del descans, transformant també Ivan García una pena màxima. Els de Vallabriga van sortir en el segon temps amb l'objectiu de marcar el més aviat possible. Rui Gama va tenir de cap l'ocasió més clara per tornar a posar per davant el seu equip, però va ser el Sant Ildefons qui va ser més efectiu. En el minut 61, Adri García va batre el porter parroquial d'un fort xut creuat. El 2-1 va afectar anímicament els jugadors del Sant Cristòbal, que es van veure desbordats per l'atac del seu rival. Adri, en més d'una estirada, va evitar el tercer gol del Sant Ildefons. Aquest, però, acabaria arribant en el minut 79 amb un gran cop de cap del capità local. Diumenge, partit clau per l'ascens, el Balaguer, tercer, amb els mateixos 50 punts que els parroquials, visita el municipal de Can Anglada. Això pel que fa a la Primera Catalana, i a la segona, la Unió Deportiva Sant Lorenzo agafa oxigen i el Terrassa Futbol Club 1906 agreuja la seva crisi. D'una banda, el Sant Lorenzo guanyava 4-2 al Roda de Ter i surt dels llocs de descens. A la zona perillosa sí que es troba el filial del Terrassa després de sumar la 5a derrota seguida al camp de la Molletense. Oxigen per a la Unió Deportiva Sant Lorenzo, que dissabte es va retrobar en la victòria després de 9 partits. El conjunt de Mariano Guerrero va derrotar per 4-2 el penúltim al Roda de Ter i surt dels llocs de descens a la Tercera Catalana. Va ser una primera part boja, ja que els 6 gols van arribar en aquests 45 minuts. Vilaseca en pròpia porteria i van col·locar el 2-0 pels agarencs al quart d'hora, però la resposta visitant va ser immediata. Un greu error del porter Joel va permetre a Guillem retallar distàncies. El partit es va haver de aturar durant uns minuts per la forta granissada que va caure a Terrassa i a la represa Nil va empatar, aprofitant de nou un error defensiu local. L'empat a 2, però, no va afectar anímicament el Sant Lorenzo. Charlie, amb dues dianes abans del descans, va encarrilar la victòria del seu equip, que puja fins a la 13a posició amb 31 punts a 2 del descens. En aquesta zona perillosa sí que es troba el Terrassa 1906, que dissabte va sumar la 5a derrota consecutiva. Els de Quique Castro van perdre per 2-1 amb la Molletense i continuen ocupant llocs de descens. Jadir de cap va avançar els agarencs a la mitja hora de joc, però els locals van capgirar el resultat en el segon temps. Dos gols en un minut de Miguel Ángel i Vega van deixar sense recompensa el Terrassa 1906. 5 minuts doncs, ens han remuntat i bueno, no, falta experiència per els partits i per suportar aquest tipus de situacions. I bueno, l'últim quart d'hora doncs, ho hem intentat, la veritat és que hem tingut 3 o 4 ocasions per poder empatar, però no hem pogut. Els de Castro, 700, es troben a només 2 punts de la promoció per la permanència i a 4 de la salvació, plaça que ocupa precisament el Sant Lorenzo. Us parlem ara de waterpolo. A la divisió d'honor masculina, derrota del Club Natació Terrassa a la piscina del Barcelona per 7-6. Partit molt irregular dels de Dida Covacho, que en les properes dues jornades, les que queden per acabar la fase regular, hauran de defensar el tercer lloc que ocupen a la classificació. El Club Natació Terrassa haurà de defensar el tercer lloc de la classificació a les dues jornades que queden.
La derrota per 7-6 a la piscina del Barcelona deixa el Estadi de Covacho a només 2 punts del Mataró, que ha guanyat aquest cap de setmana al Molins de Rei. El partit a la piscina de la Nova Escullera va començar bé per als interessos terrassencs, ben entonats en defensa. Al primer quart el van solucionar per 0-1, un avantatge que mantindrien al descans quan l'Electrònic marcava un 2-3. A la segona meitat, però, el Club Natació Terrassa no va estar encertat en atac i el Barcelona va aconseguir empatar a 4 abans que es disputessin els últims 8 minuts. L'arrencada del darrer quart va ser nefasta per als terrassencs, que van veure com rebien un parcial de 0-3 que acabaria sent definitiu. La resposta garenca, amb l'anotació de 2 gols, va ser tardana i insuficient. Bueno, jo crec que s'ha decidit per l'equip que ha tingut més ganes de guanyar-lo, ha sigut l'equip que ha estat tota l'estona amb intenció d'anar de cara a l'atac. Nosaltres, entre la final de la segona i tercera i principis de la quarta, no hem tingut ocasió de marcar, ens faltava ofensivament una miqueta més d'empenta i al final sí que ho hem apretat, però ja era massa tard. El Club Natació Terrassa jugarà el tercer lloc a la classificació el proper cap de setmana contra el Waterpolo Navarra a casa i en la darrera jornada a la piscina del Rubí. I a la divisió d'honor femenina de waterpolo, el repte del Club Natació Terrassa era fer un bon partit contra les campiones d'Europa, el Club Natació Sabadell a Canllong. Al final, derrota, com era de preveure, per 20-7. Les opcions de les agarenques per entrar en play-off no són impossibles. Perdre per 20-7 i tot i així fer un bon partit només pot passar contra el Club Natació Sabadell. La divisió d'honor se'ls ha quedat petita a les sabadellenques i es borren de la piscina les seves rivals amb una suficiència que fins i tot avorreix. El partit a la piscina de Canllong va tenir poca història. Les campiones d'Europa van sentenciar per la via ràpida amb 2 parcials de 3-0 i 7-1 en els 2 primers quarts. A la segona meitat, les terrassenques van aconseguir treure el nas a la porteria rival i van anotar fins a 6 gols davant d'un equip que, de mitjana, només encaixa 4 per partit. Noelia Mora i Olga Descalzi en van marcar 2 cadascuna. Segurament estàvem avui davant d'un dels millors equips del món i de la història. Ens ho han posat molt, molt difícil i jo crec que hem estat avui millor que altres partits de cara a gol i hem patit algunes accions de contra, que són accions que a mi no m'agraden com a entrenador, però bé, sí, hem estat més encertades en aquesta segona part, amb més poder ofensiu, i això s'ha reflectit al marcador i surto bastant content d'això. El Club Natació Terrassa rebrà dissabte que ve la visita dels Dos Hermanes. Per la seva banda, el Club Natació Sabadell, amb aquesta victòria, es proclama campió de la fase regular. Sant Cugat s'ha sumat aquest diumenge a la celebració dels 50 anys del Secretariat de Corals Infantils de Catalunya amb una de les cercaviles que s'han preparat per l'ocasió. Diverses corals de la comarca han participat d'un acte que ha acabat remullat per la pluja. La coral infantil de l'Escola de Música Victòria dels Àngels i el Conservatori Municipal de Música de Sant Cugat ha celebrat aquest diumenge, juntament amb altres agrupacions de la comarca, el 50è aniversari del Secretariat de Corals Infantils de Catalunya, amb una cercavila que ha recorregut els carrers de la ciutat. L'itinerari ha acabat a la plaça de l'Om, on els components de les corals han cantat Cantar Junts, la primera peça que s'escoltarà al concert del Palau Sant Jordi el proper 21 de maig i que reunirà 2.500 cantaires de 110 corals. Ens hem ajuntat diferents corals del territori més proper i llavors hem fet un assaig preparatori per anar ja ben preparats al Palau Sant Jordi. I després la cercavila, que era la part festiva, per fer saber a tothom que passava això. Amb la celebració d'aquest 50è aniversari, el SIC vol reivindicar la importància de la tradició de les corals al país. Del Secretariat de Corals Infantils, aquesta tasca de pedagogia, d'aposta per la cultura i per la tradició, doncs ha sigut des del principi i és pel que apostem. A la trobada han participat també la banda del Conservatori Municipal, els grallers de l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat, els castellers i els geganters. I a Terrassa, el Teatre Principal acollia aquest diumenge l'estrena a Catalunya de l'obra L'autora de les menines, que protagonitza l'actriu Carmen Machi, juntament amb Mireia Xalà i Francisco Reyes. Es tracta d'una comèdia que dirigeix el director del Centre Dramàtic Nacional de Madrid, Ernesto Caballero, i que posa de manifest l'abandonament de la banalització de l'art en la societat.
L'obra està situada en un context de crisi financera europea, un aspecte que coincideix, en certa manera, amb l'actualitat en què Espanya es veu obligada a desprendre's del seu patrimoni artístic per preservar l'economia i Machi en el paper de la monja Carme, és l'encarregada de realitzar una rèplica exacta de les Meninas de Velázquez. L'autora de les Meninas, després de representar-se a Terrassa, viatjarà aquesta mateixa setmana al Teatre La Sala de Rubí, just abans d'instal·lar-se al Teatre Goya de Barcelona. No entiendo. La dirección quiere encargarle una copia de las Meninas en tamaño natural, derogando así el precepto de tener que tenerse. Més teatre. Aquest dissabte començava l'edició número 11 del cicle de teatre Escenes Locals. Es tracta d'un cicle que pretén apropar els grups de teatre amateur de Terrassa a tots els barris, sota l'organització de l'Ajuntament i PAM Teatre. L'edició d'enguany es desenvoluparà fins al 18 de juny amb un total de 13 espectacles a 8 espais diferents de la ciutat. El Centre Cívic Francesc Macià era l'encarregat d'acollir la primera representació de la mà de la companyia Nieles, amb la comèdia per a públic adult Quadros de amor i humor al fresco. Es tracta d'una adaptació pròpia de José Luis Alonso de Santos. La trama gira al voltant de la realitat quotidiana amb els colors dels nostres sentiments i el dibuix del joc de les nostres emocions. En el fons del quadre, l'eterna lluita entre els sexes oposats que es necessiten per a trobar el sentit. L'acte ha comptat amb la col·laboració de l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.